L'Adrià no m'ha trobat la collita de l'entrenament i l'entrenador. Està tot venir una tovallola per poder vingar a la teva. Amb el Borja també coincidim que hem sincronitzat cromàticament dins de pantalons. Hem de venir a la Teresa i jo avui. Això està passant, entre altres coses, un efecte que està passant també dins de l'estudi. La Teresa la conec de fa, no fa ni un any, ni me'n recordo, però no fa menys d'un any. I estem en ple procés d'enamorament professional vital absolut i està sent una sincronització absoluta amb ella, no sé, fora de vida. Llavors també aquest moment d'avui també era una mena de celebració. La Teresa treballa, pensa i respira al voltant de la pràctica artística i del món de la cultura, o bé de les arts vives o bé de l'ensenyament, i jo crec que en realitat el que fa, d'alguna manera, és... no, el que passa quan estàs al seu voltant, faci un cos o l'altre, és que aprens molt. I a més, una de les coses que m'exciten les persones, llavors la Teresa és una persona que últimament té tot el cervell, tot excitat. I ella parlarà d'aplaudiments i sincronitzacions dèbils, i per això es volia començar dient això, que la nostra sincronització no és gaire dèbil, més aviat és molt forta, i tinc moltes ganes d'escoltar-la, i a veure si després hem d'aplaudir o no, clar, no ho sé. Estic a més acalorada, empagaïda. Una anàlisi simple d'aquesta situació ens du a identificar dos elements. Per una banda, hi ha un grup heterogeni de persones, que sou vosaltres, que sou uns espectadors, un públic, i per altra banda, hi sóc jo, que sóc una oradora o una presentada, que m'agrada. I s'espera que digui o que faci alguna cosa interessant, però més enllà de dir o de fer alguna cosa interessant, dir-vos que jo també he estat públic i d'aquí 5 minuts ho tornaré a ser. I en aquests 5 minuts aniré tirant idees sobre un fenomen o una conducta social que a mi em sembla molt fascinant i que és l'aplaudiment, té una relació amb el públic. I que com més hi pens, més fascinant i més complexa se'm revela. La meva divagació s'inicia amb l'entrada a la Viquipèdia sobre el tema, que ara es llegiré. L'aplaudiment és principalment l'expressió d'aprovació mitjançant palmells per crear soroll. Sol esperar-se que els espectadors aplaudeixin després d'una representació, com ara un concert musical, un discurs públic o una obra de teatre. A la majoria dels països occidentals, els espectadors piquen de forma no sincronitzada per generar així un soroll constant. Tanmateix, es tendeix de manera natural a sincronitzar-se dèbilment. M'agrada molt aquesta darrera frase, em sembla molt poètica. Es tendeix de manera natural a sincronitzar-se dèbilment. Sempre a favor de Wikipedia. Així doncs, l'aplaudiment és una expressió social d'aprovació, és una manifestació col·lectiva convencional o fins i tot domesticada. Aplaudir en solitari i tancades a la nostra habitació seria raríssim. No són els individus que aplaudeixen, l'aplaudiment sempre és d'un grup. L'aplaudiment se serveix de les mans com un instrument per generar un so, ajuntant les mans de forma repetitiva, i aquest fet comporta també l'entrega dels nostres cossos a una dansa col·lectiva. Estimula a qui ho rep, però també qui ho fa. I aquest s'expressa de diferents formes a través de tres característiques. La primera seria la intensitat, que és el grau d'energia personal en què es realitza l'aplaudiment. Per exemple, ara us demano que aplaudim amb molta energia. I ara amb poca intensitat. Estem entrant en això. La següent característica és el ritme, la velocitat de repetició. Ara aplaudim intentant seguir el mateix ritme. I ara, de manera que no coincidim amb el ritme dels altres. I la darrera és la durada, que és el temps en el que persisteix l'aplaudiment. Va, comencem amb el ritme. En aquest cas no, perquè això ha estat un encàrrec performatiu descafeinadat, però
La naturalesa d'un aplaudiment genuí té uns matisos molt precisos i molt preciosos. I se'n poden fer diferents interpretacions del seu esdevenir. Es pot aplaudir per satisfacció, per admiració, per complaença. L'aplaudiment és un alliberament actiu de les emocions i està conformat per una descàrrega de vibracions momentànies, d'emocions que neixen en un concert, en una representació, en un espectacle, o de les emocions que el públic contén ell mateix en un estat menys latent, més enllà de la percepció de la representació. A mi m'agrada pensar també en l'aplaudiment com una manera d'expressar una emoció reprimida. I aquesta emoció reprimida és la necessitat d'evidenciar i de reivindicar la participació en allò que s'està mirant per part d'aquell qui mira. Una rebel·lió inconscient contra el paper de receptor que s'ha assignat al públic en aquest espai que és comú. L'aplaudiment breu o llarg, anàrquic, rítmic o rítmic, dèbilment sincronitzat, com una disrupció, una ruptura significativa del públic, no com a espectador, sinó com a còmplice. I ara, si voleu, fins que comenci la música, podem aplaudir.